Bona nit a tots i gràcies per assistir a l'últim míting de l'agrupació independent de la Pobla. Esta candidatura naix amb el propòsit de defendre els interessos de tots els poblans i poblanes. Tots som veïns de la Pobla del Duc, així tenim les nostres vides, interessos, però a més tenim el nostre futur. Ens preocupa tot el que passa i succeeix a la Pobla. Per això naix aquest projecte i el seu fi és buscar i aconseguir el major benestar per a tots els veïns en general. És més, busquem fer les coses amb seny, per evitar tot el protagonisme personal. La nostra raó de ser ve després de donar-nos que gran part dels veïns, agricultors i les seves famílies no tenim ni veu ni vot per als nostres interessos. El sector agrícola continua sent encara el verdader motor econòmic de la Pobla i a èpoques de crisi com l'actual anem a ser capaços d'impulsar projectes transcendents, realistes i viables. Anem a afrontar aquest repte amb entusiasme i alhora la convicció de que la nostra manera de vida segueix i seguirà vigent en un futur pròxim a fi de que els nostres fills o joves puguen disposar d'aquesta opció a l'hora d'encarar el seu futur. El nostre programa es basa en un projecte realista que cobreix les primeres necessitats de la Pobla. Administrarem bé per a generar ocupació, transparència, prosperitat i futur per a tot un poble que es mereix molt més del que ha rebut fins ara. Bé, aquest míting no serà com l'anterior. Avui sols parlaran els 5 primers candidats i Blas García per al·lusions. Estem ací per aclarir algunes coses i continuar parlant clar. Contem amb la vostra confiança i el vostre vot. I per si algú no ho sap encara, anem a fer-ho millor. Una vegada acabada aquesta presentació, dono la paraula a Blai García. Bona nit a tots. Estava dient que no estava previst que jo avui diguera res així, sinó que la faena que se tenia que fer ja són dels candidats que van més a primer de llista. Ja vaig assistir al míting del Partit Popular, igual que algun de vostès, per a veure el que ens oferien els poblans. Però em vaig quedar bocabadat. Mai havia vist un candidat del Partit Popular en aquesta actitud, tan prepotent i perdent la compostura. No més lluny de la realitat. Tots els veïns que vam assistir van veure el candidat a l'alcaldia que des del primer moment perd els papers, nerviós, poca educació, palabrotes, desprecia la cooperativa i vejació a IPD, el nostre partit. Però què li hem fet nosaltres? En aquest desprestigi total que ens va dedicar en tot el míting. Ja acabant, i sense ningú tipus d'escrúpols, va dir que en este partit AIPD s'ha passat gent que era del PP, perquè segons ell volia que li contrataren a la seva família. En aquest punt es refereix a mi i a algun més, que no estem d'acord amb el que està fent ell. I en el seu intent d'argumentar-ho, ens va fer una comparació com a la gent de l'ETA. No m'ho podia creure. Pense, no ho hauré sentit bé. Però, clar, van gravar el míting i vaig sentir la gravació i, efectivament, no sóc persona que li agrada entrar al drap en polèmiques, i menys encara en companys d'aquest partit. Però és que Natalio és atrevit. Natalio, que poc em coneixes, però jo a tu ja t'he conegut. I la veritat, no tens pèrdua en arrogància i sempre despreciant el que no es fa costat o és del teu agrado. Pregunta al teu voltant la forma que he tingut de fer les coses. I quan he estat en l'Ajuntament, a l'hora de contractar, hem excluït inclús a familiars directes. Te'l torno a repetir, contracte a dit i per enxufe. Explica'm com antes d'acabar les entrevistes ja n'hi havia que sabia que anava a ser contratat. Tu, a soletes, t'has encarregat de dividir el PP. No cregues que sóc jo sol el que està en desacord amb tu. Saps que n'hi ha molts més, per la prepotència que tens sense comptar en ningú. Jo te preguntaria, què t'ha passat en els consellers que tenies i que eren molt vàlids? Des de luego, molt contents de tu no estan. Per això, el teu mandat ha sigut opaco i transparència zero. I per acabar, dir que no eres digne d'encapçalar el partit que representes. I per a finalitzar, voldria agrair a totes les persones que m'han mostrat el seu afecte en aquests dies. Esteu segurs que nosaltres ho farem millor.